Ja? Adán. Ja? Ok. Val. Estàs preparat per descobrir la persona? Aquesta persona, Lucy, estima molt en el Javi. Ok, Javi. I espero Javi. Que estiguis d'acord, val? Preparats? Ja. Llestos? Ja. Aquesta persona t'estima, Javi, i tu l'estimes amb ella i us cuidareu. Sí? I dius adeu a aquesta persona fins ara mateix.